Sembla ser, per desgràcia, que els catalans ens volen tornar a enredar com històricament ens ha passat. Però en aquesta ocasió la cosa és més greu, perquè qui sembla que té aquesta intenció és justament el president de la Generalitat. Ahir, el president Mas va estar a l'Ateneu Barcelonès i allà es va manifestar sobre la pregunta de la famosa consulta que encara s'ha de concretar. Va afirmar que aquesta consulta també havia de contemplar o hauria de contemplar els partidaris de l'associació amb Espanya. Com si l'independentisme hagués estat durant tots aquests anys treballant, perseverant i lluitant per ara, quan arriba el moment de la veritat, estendre la mà als partidaris de l'associació amb Espanya. Aquella gent, els partidaris de l'associació amb Espanya, que ens han estat negant el pa i la sal als independentistes durant tots aquests anys. I que també, i diguem-ho de passada, ens han calumniat a la mínima oportunitat que han tingut. Però el president Mas va anar més enllà i va afirmar que aquesta consulta també podria ser un gran acte de sobirania que després facilités un gran acte d'associació amb Espanya. Aquest joc de paraules, que més aviat el podríem qualificar com a joc de disbarats, és més propi de qui no sap de què se les deu que no del president de Catalunya. Si realment és així, si aquesta és la intenció que persegueix el president Mas, el seu govern i tots aquells que els hi fan costat, el que és indiscutible i el que hem d'afirmar categòricament és que l'independentisme no transigirà. El president Mas parla que cal generar grans consensos. Doncs que sàpiga el president Mas que és precisament el consens la negació del lideratge. Un lideratge que ell, en aquests moments, sembla ser que no està disposat a assumir. Un lideratge per portar Catalunya a la seva independència que hauria de passar per estar disposat a anar al conflicte polític i institucional amb Espanya. Però si aquesta consulta ha de servir per d'una manera camuflada, intentar per enèsima vegada encaixar Catalunya a Espanya, en aquesta ocasió, president, a l'independentisme, deixareu de tenir-lo al costat per tenir-lo enfront, perquè aquesta vegada no transigirem.